el dia de l'assemblea. Molt bé, alcalde, anem a respondre ràpidament preguntes que ens van arribar als oients, perquè se'ns acaba el temps i no tenim temps de donar-los la resposta. Ens parlaven de neteja de contenidors i abocaments de trastos vells. Continua sent un tema preocupant entre la ciutadania. Sí, la veritat és que hem arribat ja, crec jo, al punt d'inflexió en el qual potser ja s'ha acabat fer campanyes, no s'ha acabat, no, les hem de continuar fent, però crec que ara ja no només toca fer campanyes de sensibilització, perquè no és només tot allò que deixen fora dels contenedors, que ens genera una despesa molt gran perquè fa les escombraries, i a més ens incrementa moltíssim els costos d'allò que ingressem a l'abocador. És a dir, això que molta gent se queixa, no?, de que s'han pujat les basures, és que les basures s'han incrementat d'una manera astronòmica a tot arreu, perquè l'Agència Catalana de Residus i Europa està imposant sancions per no fer-ho bé. I qui no ho fa bé al final és aquell que tira la basura, no és l'administració. És aquell que va al contenedor i tira la basura, és qui no